Jo m'ha tingut. Allà amb en Pau, mira si hi ha algun lloc per enxufar-te. Que recitarà el meu germà Ramon de la Font. El hombre de estos campos que incendia los pinares y su despojo guarda como botín de guerra, antaño hubo raído los negros encinares, talado los robustos robles de la sierra. Hoy ve a sus pobres hijos huyendo de sus lares, la tempestad llegarse a los limos de la tierra por los sagrados ríos hacia los anchos mares. Y en páramos malditos trabaja, sufre y hierra. És una alumna de l'escola, també vaig proposar aquesta acció
també doncs, ha col·laborat amb tota la seva entusiasme. Perquè el bloc que quedi així és això? No! El bomber, sisplau. Un aplaudiment pel bomber. El senyor Josep Terrat, sisplau. El senyor Josep Terrat. És aquí el senyor Josep? El senyor Josep Terrats és el representant dels bombers del Parc de Vic, que el dia de la inauguració d'aquest bosc li vam retre un homenatge als bombers en general i concretat a la seva persona. També un aplaudiment per la tasca que fa. Avui l'homenatge aniria per un voluntari que és un alumne de l'escola, ell és de Llagostera, i també quan intueix que hi ha foc amb algun puesto, s'hi presenta immediatament. Avui fem l'homenatge al nostre alumne Jordi Bayé, de Llagostera. Voluntari. Li entregaré una de les espelmes que ens trobem després, com a record, i que tingui l'espelma sempre encesa a casa a punt d'apagar foc amb l'esperit aquest. Senyor Josep, com ho apagarem tot això de moment? Deixem cremar? Avui no treballa vostè. El punt més dedicat seria amb els dos, ell. Molt bé, tot això és improvisat, com veieu. El llum del cop...